Jesús comparegué davant el governador. El governador el va interrogar. «Tu ets el rei dels jueus?» Jesús li respongué: «Tu ho dius». Però Jesús no contestava res a les acusacions que li feien els grans sacerdots i els notables. Aleshores Pilat li diu: «No sents quants testimonis presenten contra tu?» Però Jesús no li va respondre res sobre cap acusació, i el governador n'estava tot sorprès. Cada any, per la festa de Pasqua, el governador tenia costum de deixar lliure el pres que la gent volia. Llavors, tenien un pres famós, un tal Barrabàs. Quan la gent, doncs, s'hagué reunit, Pilat els digué: «Qui voleu que us deixi lliure? Barrabàs o Jesús l'anomenat Messies?» Deia això perquè sabia que li havien entregat Jesús per enveja. Mentre Pilat era al tribunal, la seva dona li feu arribar aquest missatge: «Desentén-te del cas d'aquest just. Avui amb somnis he patit molt per causa d'ell». Mentrestant, els grans sacerdots i els notables van convèncer la gent que reclamessin Barrabàs i fessin matar a Jesús. El governador els preguntà: «Quin d'aquests dos voleu que us deixi lliure?» Ells respongueren: «Barrabàs». Pilat els hi diu: «I de Jesús, l'anomenat Messies, què n'he de fer?» Tots van respondre: «Que el crucifiquin». Ell replicà: «Però quin mal ha fet?» Ells cridaren encara més fort: «Que el crucifiquin!» Pilat, veient que no en treia res i que més aviat començava un avalot, es rentà les mans amb aigua davant la gent i els va dir: «Jo sóc innocent de la sang d'aquest home. Això és cosa vostra». Tot el poble respongué: «Que la seva sang caigui sobre nosaltres i els nostres fills». Llavors els deixà lliure Barrabàs i, després de fer assotar Jesús, el va entregar perquè fos crucificat. Els soldats del governador es van endur Jesús dins del pretori i reuniren al seu voltant tota la cohort. El van despullar, el cobriren amb una capa de color escarlata i li posaren al cap una corona d'espines que havia entrenat i a la mà dreta una canya. S'agenollaven al seu davant i l'escarnien dient: «Salve, rei dels jueus!» Després li escopien, prenien la canya i li pegaven al cap. Acabada la burla, li tragueren la capa, li posaren els seus vestits i se l'endugueren per crucificar-lo. Quan sortien, van trobar un home de Cirene, que es deia Simó, i l'obligaren a portar la creu de Jesús. Arribats en un indret anomenat Gòlgota, que vol dir lloc de la calavera, li donaren a beure vi barrejat amb fel. Ell el va tastar, però no en volgué beure. Després de crucificar-lo, es repartiren els seus vestits, jugant-se'ls als daus, i s'estaven asseguts allà custodiant-lo. Damunt el seu cap havien posat escrita la causa de la seva condemna: «Aquest és Jesús, el rei dels jueus». Juntament amb ell foren crucificats dos bandolers, un a la dreta i l'altre a l'esquerra. Els qui passaven per allí l'injuriaven, movent el cap amb aires de mofa i dient: «Tu que havies de destruir el santuari i reconstruir-lo en 3 dies? Salva't tu mateix, si ets fill de Déu, i baixa de la creu». També els grans sacerdots se'n burlaven, amb els mestres de la llei i els notables tot dient: «Ell que va salvar-ne d'altres, a si mateix no es pot salvar. És rei d'Israel, que baixi ara de la creu i creurem en ell. Ha confiat en Déu? Que l'alliberi ara, si tant se l'estima. Ell que va dir: «Soc fill de Déu». Els bandolers, que havien estat crucificats amb ell, l'insultaven de la mateixa manera. Des del migdia fins a les 3 de la tarda es va estendre una foscor per tota la terra, i cap a les 3 de la tarda Jesús va exclamar amb tota la força: «Elí, Elí, lama sabactani», que vol dir: Déu meu, per què m'has abandonat?» En sentir-ho,
Alguns dels qui eren allí deien: «Aquest crida Elies». De seguida, un d'ells corregué a prendre una esponja, la xupà de vinagre, la posà al capdamunt d'una canya i li donava perquè begués. Els altres deien: «Deixa, a veure si ve Elies a salvar-lo». Però Jesús tornà a cridar amb tota la força i va expirar. Llavors, la cortina del santuari s'esquinçà en 2 trossos de dalt a baix, la terra tremolà, les roques s'esberlaren, els sepulcres s'obriren i molts cossos dels sants que hi reposaven van ressuscitar. Sortiren dels sepulcres i després de la resurrecció de Jesús van entrar a la ciutat santa i s'aparegueren a molts. El centurió i els qui amb ell custodiaven Jesús, veient el terratrèmol i tot el que havia passat, van agafar molta por i deien: «És veritat, aquest era fill de Déu». També hi havia allà moltes dones que s'ho miraven de lluny estant. Havien seguit Jesús des de Galilea i li prestaven ajut. Entre elles hi havia Maria Magdalena, Maria, mare de Jaume i de Josep, i la mare dels fills del Zebedeu. Arribat al capvespre, vingué un home ric d'Arimatea, que es deia Josep, i era també deixeble de Jesús. Aquest anà a trobar a Pilat per demanar-li el cos de Jesús, i Pilat va manar que li donessin. Josep prengué el cos, l'embolcallà amb un llençol per estrenar i el va depositar en un sepulcre nou, que ell s'havia fet tallar a la roca. Després va fer rodolar una gran pedra a l'entrada del sepulcre i se n'anà. També eren allà Maria Magdalena i l'altra Maria, assegudes enfront del sepulcre. El dissabte, l'endemà del dia de la preparació, els grans sacerdots i els fariseus es reuniren i anaren a trobar Pilat per dir-li: «Senyor, ens hem recordat que aquell impostor que encara vivia va dir: al cap de 3 dies ressuscitaré. Dóna ordre, doncs, que assegurin el sepulcre fins al 3è dia. No fos cas que els seus deixebles vinguessin a robar el cos i després diguessin al poble: ha ressuscitat d'entre els morts. Seria una impostura pitjor que la primera». Pilat els digué: «Aquí teniu una guàrdia. Aneu al sepulcre i assegureu-lo tan bé com sapigueu». Ells anaren al sepulcre i l'asseguraren, segellant-ne la pedra de l'entrada i posant-hi la guàrdia. Comentari: mossèn Antoni Querol i Hostench, Sant Cugat del Vallès. Tu ets el rei dels jueus? Avui se'ns convida a contemplar l'estil de la reialesa del Crist Salvador. Jesús és rei i, precisament, el darrer diumenge de l'any litúrgic celebrem el nostre Senyor Jesucrist, rei de tot el món. Sí, ell és rei, però el seu és un regne de veritat i de vida, regne de santedat i de gràcia, regne de justícia, d'amor i de pau. Reialesa sorprenent. Els homes, amb la nostra mentalitat mundana, no hi estem acostumats. Un rei bo, mansuet, que mira el bé de les ànimes. La meva reialesa no és d'aquest món. Ell deixa fer. Amb to despectiu i burleta, el governador el va interrogar: «Tu ets el rei dels jueus?» Jesús li respongué: «Tu ho dius». Més burla encara: Jesús és parangonat amb Barrabàs i la ciutadania ha d'escollir l'alliberament d'un dels dos. Qui voleu que us deixi lliure, Barrabàs o Jesús, l'anomenat Messies? I prefereixen Barrabàs. I Jesús calla i s'ofereix en holocaust per nosaltres, que el jutgem. Quan poc abans d'arribar a Jerusalem, amb entusiasme i senzillesa, molta gent va començar a estendre els seus mantells pel camí. D'altres tallaven branques dels arbres i encatifaven el terra. La gent que anava davant d'ell i els qui seguien darrere cridaven: «Hosanna, al fill de David! Beneit el qui ve en nom del Senyor! Hosanna a dalt del cel!» Ara, però,
Els mateixos criden: «Que el crucifiquin!». El governador replicà: «Però quin mal ha fet?». Ells cridaven encara més fort: «Que el crucifiquin!». «El vostre rei haig de crucificar?». Els grans sacerdots respongueren: «No tenim cap altre rei fora del Cèsar». Aquest rei no s'imposa, s'ofereix. La seva reialesa està amarada d'esperit de servei. No ve per conquerir la glòria, amb pompa i fastuositat. No discuteix ni alça la veu. No es fa sentir pels carrers, sinó que és mansuet i humil. No escampem davant d'ell ni branques d'olivera, ni tapissos o vestits. Basem-nos nosaltres mateixos al màxim possible.